I per aquestes campanyes pot ser interessant realitzar una campanya de publicitat en cercadors? I tant, clar que sí. Avui sabem que tots a través d'internet el primer que fem és anar a un buscador i no cal dir el nom perquè aquí a Espanya per almenys el 90% de la gent utilitza, si no més no, el mateix cercador, no? Per tant, fer campanyes, mirar en què em vull posicionar és molt important. Llavors, recomanaries a les empreses amb el tema del posicionament en cercadors? Nosaltres com a cambra estem ajudant a les empreses fent assessoraments i és una de les coses que en molts casos estem recomanant si no ho estan fent. A més, permet ser molt més competitiu, no? Quan la gent busca, que aparegui el client. Permet que realment en les cerques, per les paraules o per les temàtiques que tu has definit com a claus en aquesta estratègia, en aquest pla de màrqueting, realment sortís posicionats adequadament.